en Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continue siguent mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Arranca la temporada turística a Gandia. La ciutat de Gandia es prepara per a rebre els Reis. Arranca la temporada turística a Gandia i ho fa amb molt bones condicions. Este matí ha lluït el sol a la platja, aigua en calma i un passeig marítim ple de gent disfrutant de la bona temperatura que ofereix Gandia. Qui també ha acudit este matí a la platja han sigut les autoritats municipals i la secretària autonòmica de Turisme, Cristina Moreno. Des de l'inici del passeig marítim han donat per iniciada la temporada turística a Gandia. Som la primera platja de la Comunitat Valenciana que obri la temporada, amb pràcticament tots els serveis auxiliars ja en marxa, hi ha molts altres que mantenim tot l'any, i des d'estos dies i fins a pràcticament el final d'octubre, principis de novembre, en perfecte estat de revista. En general, la platja de Gandia oferirà els serveis habituals, però tal com ha anunciat l'alcalde, el consistori ha incorporat una novetat enguany en matèria de turisme accessible. Com a novetat, m'agradaria destacar també que, bueno, a banda de la qualitat dels serveis de platja, de l'assistència del nostre salvament i socorrisme, així està Creu Roja, que és el que el presta des de fa molt de temps, vull destacar aquest valor del turisme accessible, del bany adaptat. Que important és tindre un servei de bany adaptat com el que té la nostra ciutat, per a que tot el món pugui disfrutar de l'arena i del bany. Però m'agradaria destacar que enguany l'Ajuntament de Gandia ha adquirit dos cadires amfíbies per a persones amb discapacitat que estaran disponibles en aquests punts de bany adaptat. S'incorporen com a novetat dos cadires especials perquè les persones amb discapacitat puguen accedir a les dutxes. El servei de salvament i socorrisme a càrrec de Creu Roja començarà el 15 de març fins al 15 d'octubre. A dia d'avui, el 70% de les passarel·les de fusta ja s'han instal·lat. També s'han muntat les papereres i altres elements de mobiliari. Respecte a les dues oficines de turisme de la platja, obriran el 16 de març fins al 15 d'octubre. Es pot dir que ja està tot en marxa. Tantejarem si podem obrir-los abans o tancar-los després, perquè, com sabeu, Gandia té un horatge que ja ens permet pràcticament disfrutar i gaudir de la platja tot l'any. Espero que el producte turístic de Gandia sea conocido a nivel nacional para que el aporte de turismo sea mayor y consigamos realmente desestacionalizar esta playa. Gandia va participar la setmana passada a la prestigiosa Fira de Turisme de Berlín i ho va fer de la mà de València Turisme, patronat provincial de turisme de la Diputació de València, dins de l'estand de Tour Espanya. Es tracta d'una fira internacional que és considerada la principal plataforma de la indústria turística en l'àmbit global i que rep una mitjana de 170.000 visitants. L'objectiu del govern municipal amb l'assistència a aquest esdeveniment turístic és enfortir la presència de la destinació davant de diversos tour operadors alemans i consolidar la posició en aquells mercats on ja es té una oferta establerta. Al llarg de diverses jornades, membres del Departament de Turisme van mantindre reunions estratègiques per planificar operatives i remarcar les riqueses climatològiques i mediambientals que tant aprecia el públic germà. Volen donar-los més detalls d'aquests Premis Nacionals d'Investigació perquè es facin una idea de la importància. Va ser creat en 1982 i és la tercera vegada que no se celebren a Madrid. Les excepcions van ser en el 2022 a Alacant i en 2021 a Barcelona. Consten de 20 categories, 10 Premis Nacionals d'Investigació en diferents matèries, biologia, humanitats, enginyeria, medicina, química, recursos naturals, informació i comunicació, transferència de tecnologies, ciències físiques, dels materials i de la terra i, finalment, dret i ciències econòmiques i socials. Aquests guardons estan dotats amb 30.000 euros per a cada modalitat. A més, s'entregaran els Premis Nacionals d'Investigació per a joves, que porten nom de científics il·lustres i que reconeixen el
mèrit de persones joves, amb edat màxima de 40 anys, que hagin aconseguit èxits rellevants en les primeres etapes de les seues carreres investigadores. Ja es coneixen els guanyadors i entre els 20 premiats hi ha 4 dones. Un 3 de desembre de 1976 visitaven el rei d'Espanya Gandia, una escena que es repetirà demà. I recordem, ses majestats els reis arribaran a la ciutat a les 12 hores per entregar els Premis Nacionals d'Investigació en el Palau Ducal. Encara està per confirmar si els reis acudiran o no a la plaça de l'Ajuntament, però de fer-ho serà una vegada finalitzi l'acte. Allí estaran en un espai habilitat i delimitat els ciutadans que vulguin acostar-se a veure l'acte en directe des d'una pantalla gegant i també esperaran per si finalment els reis poden acostar-se a saludar-los. Per cert, seran Telesafor, en Televisió Espanyola, les encarregades de subministrar les imatges que es veuran en aquesta pantalla. I per descomptat, els oferirem una programació especial en directe perquè no es perden detall. El que sí està clar és que després de l'acte les autoritats podran degustar un catering elaborat pel cuiner de Barx, Ricard Camarena, i tenim alguns detalls del menú, com que les seues majestats provaran l'essència de la nostra gastronomia amb plats típics com la fideuà. I una anècdota, el menjar anirà escortat per la policia des de València a Gandia. Una altra curiositat és la tercera vegada que Ricard Camarena cuina per als reis. De fet, ha tingut la sort de compartir taula amb Felip VI. Això respecte al càtering, perquè com ja els hem contat, algunes de les postres seran elaborades per l'Associació de Pastissers i Forners de Gandia i a ells també els afecta la seguretat. La patinadora de Xeraco Mireia Montilla ha sigut convocada de nou per la selecció espanyola de patinatge artístic per a participar en una prova de la Copa del Món que es celebrarà entre els dies 18 i 26 de maig a Trieste, Itàlia. Mireia és una de les tres patinadores de la Comunitat Valenciana que disputaran esta important competició internacional com a integrants de l'equip nacional. L'esportista, que encara pertany a la categoria júnior i que té 17 anys, competirà en la seua categoria amb la particularitat de que ho farà en dos modalitats, la de lliure i sols dansa, el que demostra el nivell de la patinadora de Xeraco. Des de xicoteta era el meu somni i com és la meva passió, que m'haig passat això i m'estiga passant, és una passada. Mireia ja va ser l'any passat quarta classificada al Campionat d'Europa disputat a Itàlia i setena en el Mundial que es disputà a Colòmbia. Respecte a la temporada passada, que fou magnífica, enguany, clar, els resultats pues, també, o els objectius que tenim també són alts i aleshores anar aconseguint com places així o places allà, per exemple, com que m'han classificat ara per la Copa del Món, és com un altre pas, com a una bona entrada de temporada. Però clar, m'he de classificar per al Campionat d'Espanya, a l'Europeu i tot, per a poder aconseguir lo de l'any passat, però de moment en la Copa del Món estic molt, molt contenta. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.